La llei concursal, dintre de la secció de qualificació concursal, estableix que el concurs pot ser declarat culpable amb totes les conseqüències que comporta, la inhabilitació de l'administrador de la persona jurídica i la responsabilitat patrimonial del 172 bis, que pot ser cobrir total o parcialment el dèficit concursal, però fixeu-vos en quins termes ho expressa. Diu, cuando la generación o agravación del estado de insolvencia hubiera mediado dolo o culpa grave del deudor. I després estableix una sèrie de presumpcions, juris tantum. En todo caso, el concurso se calificará como culpable, per tant, entès la jurisprudència concursal que en qualsevol d'aquests supòsits que d'assessoren, que tenen molta similitud amb els nous tipus penals, qualsevol d'aquests supòsits el concurs és culpable en qualsevol cas, i el 164. El 165 no l'hem posat. Bé, el 165 és el que estableix alguna presumpció de quan es considera que hi ha hagut dolo o culpa grave del deudor. Però fixeu-vos en tot cas que la llei concursal, que és on normalment sempre s'han d'adjudicar aquestes conductes, ja estableix com a causa per la declaració del concurs culpable amb totes les conseqüències concursals, que són importants, condemnes de milions d'euros amb molta freqüència, o supedita a la generació o agravació de l'estat d'insolvència amb dolo o culpa greu. I a més estableix una sèrie de supòsits, que és aquest del 164.2, el deudor legalmente obligado a la llevanza de contabilidad incumplida sustancialmente esta obligación, llevar doble contabilidad o hubiera cometido irregularidad relevante para comprender su situación patrimonial, inexactitud grave en cualquiera de los múltiples, documentos acompañados de la solicitud del concurso de los que demanda el artículo 6 de la ley concursal o durante la tramitación del procedimiento, cuando la apertura de liquidación haya sido acordada oficio por incumplimiento del convenio por causa imputable al concursado, muy frecuente también, cuando el deudor se hubiera alzado por la totalidad o parte de sus bienes en perjuicio de acreedores, cuando durante los años anteriores hubieran sido fraudulentamente bienes o derechos del patrimonio del deudor, cuando antes de la fecha de declaración del concurso el deudor hubiera realizado cualquier acto jurídico dirigido a asegurar una situación patrimonial ficticia. No sé si algú dels que esteu aquí us dediqueu al concursal o no, o teniu alguna experiència, però són conductes bastant freqüents. Tot tipus d'empreses, empresaris i tot tipus de concursos. N'hi ha des del que són molts, afortunadament, i vull pensar que són majoria els que purament no han pogut afrontar la situació de crisi, s'han vist atrapats per una cadena d'impagats que han patit ells mateixos, la pròpia administració moltes vegades, les administracions públiques, especialment la tresoreria, la Seguretat Social i l'Agència Tributària no et deixen passar ni una i no perdonen, els bancs deixen de renovar pòlisses de crèdit i per tant hi ha molt empresari que s'ha anat a la porra intentant lluitar i intentant fer les coses el millor possible. Però també trobem un percentatge no despreciable d'empresaris que abans d'anar al concurs han fet totes les trampes que han pogut en un mes, o que directament quan han vist que estaven en una situació de sobreendeutament han començat a crear una companyia paral·lela per anar derivant tota la producció i llavors han deixat morir i han abocat al concurs aquella que estava sobreendeutata. Bé, totes aquestes conductes les veiem al món concursal amb molta freqüència i són conductes que ja, tornem al PowerPoint, són conductes que ja tenien cabuda a l'article 260.1, el vigent fins avui, l'antic i vigent fins avui, però el cert és que com a mínim des de l'entrada en vigor de la llei concursal aquest delicte és inèdit. I malgrat que hi ha moltes situacions que des del concurs veus que s'han comès conductes que entrarien de ple amb aquest tipus penal, que inclús hi ha condemnes a la peça de qualificació concursal, hi ha condemnes on es declara expressament per un jutge mercantil, perquè el jutge en definitiva, que la insolvència ha estat causada o agravada dolosament pel propi concursat o pel representant del concursat, malgrat això el tipus ha estat un fracàs pràctic. Què ha fet el legislador? Reformar-lo, passem, reformar-lo i avui en dia és delicte tot. Passes?
Fixeu-vos, el nou article 259 estableix fins a... Aquí, deia fins a 9 conductes, que ens portia 5 i 4. Aquí, quan hem fet això, si no fa, veu, al preparar el PowerPoint, el que he posat això últim, llavors m'ha tornat a començar la numeració. Aquí hauria de posar 6, 7, 8 i 9. Doncs estableix una pena de presó d'1 a 4 anys i multa de 8 a 24 mesos qui, en situació d'insolvència actual o imminent, realitzi qualsevol de les següents conductes. Y ahora fixeu-vos, oculte, dañe o destruye bienes incluidos o que estuvieran incluidos en la base del concurso. Oculte o dañe és menys freqüent. Alguna vegada trobes algú que abans que s'ha dedicat a creditor o algú destrueix-ho, no? Però oculte us asseguro que és molt freqüent. Actos de disposición mediante entrega o transferencia de dinero a otros activos patrimoniales o asunción de deudas careciendo de justificación econòmica. Això ho trobem també amb molta freqüència a l'àmbit concursal, que l'empresari que està a punt d'entrar en la situació de concurs intenta fer actes de disposició. Alguns tindran cabuda amb un tipus que veurem seguidament. Alguns tindran cabuda amb el tipus d'afavoriment d'uns creditors respecte d'altres, perquè al moment en què estem en situació d'insolvència intento pagar aquells creditors o perquè són amics, o perquè són persones especialment relacionades, o perquè són estratègics i em convé, o perquè com que estic creant una altra companyia amb aquests no vull quedar malament, o perquè són els bancs i si no aniran contra mi que tinc unes responsabilitats que estic afiançant o avalant els crèdits de l'empresa. Operacions de venda o prestacions de servei per preu inferior al seu cost si no té una justificació econòmica. Això ho veiem també amb molta freqüència. Al moment en què l'empresa ja està en situació preconcursal, ja està endeutada fins al coll, crea una empresa paral·lela. L'empresa paral·lela inicialment no té actius suficients per produir, no té ni tan sols moltes vegades mitjans humans, i què fa? Segueix produint l'empresa que ja està en situació de preinsolvència, és la que segueix produint però per encàrrec de l'altra. La Newco, la nova companyia, és la que comença a facturar tercers, però com que encara no té estructura productiva, li encarrega les feines a l'antiga companyia i aquesta li factura per preu inferior al cost. I d'aquesta forma el benefici es queda a la nova companyia. Això ho veiem amb molta freqüència. Operacions de venda o prestacions de serveis per preus inferiors als preus de mercat o als preus de cost. Simulació de crèdits de tercer o reconeixement de crèdits ficticis. Això també ho trobem amb molta freqüència a l'àmbit concursal per aconseguir l'aprovació d'un conveni o bé m'invento crèdits de persones que no en realitat no són creditors i que els incloc purament perquè em votin a favor un conveni que després proposaré i això. O m'invento jo que jo li dec diners a tercers perquè així ens puguin tenir drets, expectatives dintre del concurs. Una altra d'aquestes conductes introduïda aquest nou article 259, que aquesta ha donat lloc també a moltes crítiques. Participació en negocis especulatius cuando resulte contrario al deber de diligencia en la gestión de asuntos econòmics i no tingui una justificació econòmica empresarial. Resulta que com que parlem del legislador com si fos un senyor o una senyora, però el legislador és molta gent que normalment als diversos ministeris hi ha comissions que estan treballant sobre coses, èpoques de l'Estat normalment que van parint idees, però sembla que no hi ha cap coordinació entre ells, perquè recordeu que fa molt poquet, al desembre passat, hi ha hagut una modificació important de la llei de societats de capital, doncs aquest, el 226 de la llei de societats de capitals, que precisament intenta de protegir de forma clara la que s'anomena discrecionalitat empresarial. Y miremos, como digo, en el ámbito de las decisiones estratégicas y de negocios sujetas a discrecionalidad empresarial, el estándar de diligencia de un ordenado empresario se entenderá cumplido si tres requisitos: actuado de buena fe, sin interés personal y con información suficiente y un procedimiento de decisión adecuado. És a dir, el legislador, i ho diu expressament l'exposició de motius de la llei de societat de capitals,
ha volgut deixar fora, que és a més el model inicialment anglosaxó i avui ja estès a tota la Unió Europea, ha volgut deixar fora del control dels tribunals, inclús del control dels socis mitjançant accions de responsabilitat, totes aquelles decisions empresarials que, mentre tinguin aquests requisits, bona fe, no tinguin interès personal i amb una informació suficient i un procediment adequat, l'empresari hagi volgut adoptar, perquè el fet d'empresari consisteix en això, de vegades en jugar-te-la, apostar en una cosa que no creu ningú i si sona la flauta, doncs pot ser gran negoci i si no te pots anar a la ruïna. Però i això, clar, a toro passat, és molt fàcil dir si una inversió era una bona inversió o no era una bona inversió. I el legislador, de conformitat amb les tendències més avançades del dret comparat, ha volgut protegir aquesta discrecionalitat empresarial i si tornem ara, sisplau, a l'altre, el legislador societari ha volgut protegir la discrecionalitat empresarial, però el legislador penal sembla no haver-se donat i això ho criminalitza en penes de fins a 4 anys de presó. Bé, els altres tipus, alguns ja els hem vist a la norma concursal, aquest següent que és el 6è o l'1, incomplir el deure de portar comptabilitat doble, irregularitats. Clar, això la jurisprudència haurà d'anar precisant, que s'entén per irregularitats. Penseu que la llei concursal parla de irregularidad relevante, que impide conocer el estado real de la situación económica de la concursada. Aquí parla de irregularidades en la contabilitat, tal com ho diu, és que qualsevol error amenaçantament culpable podria entrar en aquest tipus, que espero que els jutjadors penals... A Can Barça tindrien feina, no? A Can Barça tindrien feina. Que coneixes el plec. Sí, però a més que irregularitats eren diferències de criteri, però sí, efectivament, si després vols faig algun apunt, no és un tema penal, és un tema civil, però el plet aquest que va posar la Junta actual, no, la Junta Rossell Bartomeu, va posar contra la Junta Laporta, al final, que recordeu que quan la Junta Laporta havia tancat dient que havia tancat l'exercici 2010 amb 13 milions de benefici i van reformular els comptes i van passar 89 de pèrdues, al final tot són imputacions comptables. Al final tot parteix en que determinades 8 operacions que són les que eren objecte de discussió, si es tenien que imputar abans del 30 de juny de 2010 que es tancava l'exercici de la porta o a partir de juliol del 2010. I la nova Junta el que va fer és que tot el que eren pèrdues ho va imputar a l'exercici antic i tot el que eren beneficis a l'exercici nou. I a més de vegades amb casos idèntics. Per exemple, el fitxatge de l'Henry, com que s'havia fitxat per 6, això és una distracció perquè és una bona. Aquí sí que el legislador és una mica més precís i diu que aquesta destrucció o alteració de documentació ha de ser d'entitat tal que dificulti o impedeixi l'examen de la situació econòmica real del autor. Fixeu-vos aquesta 8ª que àmplia que torna a ser formule cuentas anuales o libros contables de modo contrario a la normativa reguladora. O, l'altre sí, compleixi el deure de formular balanç o inventari, això és més greu, no? Però què vol dir? Que formule cuentas anuales o libros contables de modo contrario a la normativa reguladora. Vol dir que si l'auditora t'ha posat una salvetat, llavors ja estàs, si l'auditora t'ha posat una salvetat, doncs ja estàs portant els comptes anuals dels llibres comptables de forma contrària a la normativa. Perdó, aquest article planteja un dubte. En quant a irretroactivitat de la llei penal i per tant també de dret transitori. Portar una comptabilitat o una comptabilitat doble és una acció que podríem qualificar com a continuada ofertament. De forma que jo puc estar alterant a dia d'avui, dia 4 de juny, estic portant una comptabilitat, aquesta comptabilitat segueix en permanència, passa la reforma, passa per tant a 1 de juliol, les comptes anuals les presentaré a final d'any i per tant, des del punt de vista de la irretroactivitat o de la llei penal més favorable, l'acció ha començat ara, però potser tindrà efectes a finals d'any. Per tant, des del punt de vista de la retroactivitat i des del punt de vista de la llei penal més favorable, tu què opines? A veure, acabo el punt que queda i el contesto, perquè precisament enllaça amb això que estàs plantejant. Fixeu-vos en la clàusula, la conducta nul·lera, que és molt més genèrica,
realice cualquier otra conducta activa o omisiva infringiendo el deber de diligencia en la gestión de los asuntos econòmics tocatornasos. Què vol dir això? Clar, recordem una cosa, que aquest delicte, aquest tipus penal, només té virtualitat en cas d'insolvència actual o imminent. Per tant, en l'àmbit d'una posterior declaració de concurs o un sobreseïment generalitzat de pagaments. És a dir, deixar d'atendre les obligacions. Si anem a la normativa avui vigent, puges una diapo cap amunt. Si diem que la condició perquè aquest tipus sigui aplicable es que la insolvencia sea causada o agravada dolosamente por el deudor o persona que actúe en su nombre, llavors ens trobem que les conductes que deies ara, a partir d'ara sí que estan desenvolupades i pots trobar fàcilment l'encaix en un d'aquests 9 punts. Però probablement, que hem d'anar supòsit per supòsit, però per intuïció dic que la majoria de conductes, i en particular la que ha assenyalat, que pogués ser aplicable perquè a partir de l'1 de juliol encaixa en un d'aquells 9 punts que hem vist, també tindria que voler aquí. Llavors, per mi, el gran dubte serà quina és l'aplicació que es farà d'aquests preceptes. Perquè amb la normativa vigent ja era possible anar per aquesta via. I no s'ha vist. I la Fiscalia, el fiscal, és per nata a totes les accions de qualificació concursals. Normalment no fa res, normalment, excepte concursos d'enorme transcendència i repercussió mediàtica com el d'Hispaner o el de Martín Zapadesa, excepte concursos d'aquests sonadíssims, el fiscal no fa res, espera que li arribi la demanda de qualificació de l'administració concursal i s'adhereix. Molt estranyament, el fiscal fa una qualificació independent de la que ha fet l'administració concursal. Però el cert és que amb els 12 anys de vigència de la llei concursal hem tingut moltes condemnes en matèria concursal, moltes matèries de responsabilitat concursal i moltes d'elles basades en una conducta dolosa que ha causat o agreujat la situació d'insolvència. I malgrat això, ni la Fiscalia que és part ni ningú ha tirat per aquesta via. Per tant, torno a baixar. Jo no sé quina serà l'aplicació pràctica actual d'aquest nou tipus penal, que no deixa de ser el mateix tipus penal que ja hi havia, però que des del punt de vista de la tipicitat està molt més especificat. Ara hi havia una clàusula genèrica que era molt més difícil de complementar, però jo dic que encara que hi havia situacions que hi ha una condemna, hi ha un tribunal mercantil que ha dit que s'ha generat la insolvència de forma dolosa. El meu dubte és una mica més concret, i us tinc un exemple pràctic perquè ho veurem més clar. Avui estem a dia 4 de juny del 2015. Imaginem-nos que la meva empresa, avui estic en una situació d'insolvència imminent, sé que d'aquí 3 mesos cauré. I per tant, a dia d'avui, 4 de juny, jo començo a manipular la meva comptabilitat. I suposem que estic ja traspassant la reforma, per tant ja estem a dia 1 de juliol, 1 d'agost, 1 de setembre, i el 1 de setembre és quan pega tot. Però jo he començat a manipular la meva comptabilitat a dia d'avui, 4 de juny, amb previsió que tindré una situació d'insolvència imminent. No la tinc, però la tindré, no? És el que diu la part de dalt del tipus, no? La meva pregunta va en aquest sentit, és a dir, si és una conducta continuada. És una conducta continuada o permanent, depèn de com es miri, però clar, la començo avui quan la reforma encara no ha entrat en vigor. Per tant, la llei penal més favorable entenc que seria l'actual i per tant el 259, tal qual està estructurat, no seria l'aplicació. Jo tinc els meus dubtes. Jo també, però aquí no em ve la pregunta. Perquè, de fet, els dubtes dirien si tu comences a alterar la comptabilitat avui, la part que és un altre tipus penal. Però imaginem que no hi hagués un altre tipus penal que regulés específicament la qüestió, el dubte el tindria si ho comença a manipular avui el 30 de juny de colones, pensant que estarem en vigor la reforma i deixes de fer-ho. Llavors probablement no. Però si a partir de l'1 de juliol tu segueixes manipulant la comptabilitat, jo entenc que sí que entraràs. I a més el balanç el presentaré a final d'any. Els comptes anuals es fa a final d'any. Però clar, és a final d'any unes comptes anuals que presento, per exemple aquí es remet directament, el punt 7, refereix directament a les comptes anuals,
se'n van unes comptes anuals que presentaré a finals d'any i que he començat a manipular-les o adulterar-les a T4 d'això. I la reforma no ha entrat en vigor. Jo entenc que si la conducta es segueix produint a partir de l'1 de juliol serà l'aplicació de tipus. Tot té defensa, per això estem advocats, però jo entenc que tindrà aplicació. Només fixeu-vos en una altra dada important, amb el 260 antic, amb el 260 antic era necessari que la conducta que fos, que no estaven definides, sigui causant o agreujant de la insolvència. Que la conducta hagi produït aquest perjudici patrimonial a la pròpia companyia i per tant el conjunt de creditors que tenen expectatives al concurs, sinó que simplement una infracció de caràcter formal, com seria la comptable, que a part té una altra regulació, ens faria entrar a mà. Era necessari que de forma dolosa s'ho hagués causat o agreujat la insolvència. Ara no, ara n'hi ha prou que una situació d'insolvència actual o imminent dugui a terme alguna d'aquestes conductes i encara diu, misma pena a que mediante alguna de les conductes anteriores cause su situació d'insolvència. Cosa que no té cap sentit. Aquest punt segon l'entendria dir si a més de fer una d'aquestes conductes es determina que aquesta conducta ha estat generadora o ha estat imprudent, amb una pena de presó de 6 mesos fins a 2 anys, una multa de 12 a 24 mesos. Qualsevol de les 9 conductes que hem vist abans, si s'ha comès de forma imprudent. Alguna de les conductes que hem vist abans és molt difícil cometre-la de forma imprudent, perquè algunes de les que hem vist portar doble comptabilitat, bueno, no sigui imprudent.